Bon dia, famílies! Ara que ja podem sortir al carrer, hem pensat que seria una bona idea fer una passejada pel parc de la mà d'Anthony Brown, un gran narrador i il·lustrador. Mireu, aquest conte és molt especial. Té un text, una història molt atractiva, però és que a més, a les seves pàgines, a les seves il·lustracions, s'amaguen coses insòlites. Mireu, allà podreu veure arbres amb peus humans, homos que passegen tomàquets i arbres en forma de paraigos. Tot això i moltes coses més. Per tant, jo vos convido a un petit joc. Jo vos contaré la història, a poc, perquè així podreu gaudir de les seves imatges. Entretant, mentre m'escoltau, vosaltres aneu mirant i cercant totes aquelles coses insòlites i fantàstiques que trobeu a les il·lustracions. I després, si vos fa ganes, les podeu compartir amb nosaltres. Podeu entrar al nostre Facebook i escriure com a comentari totes aquelles coses que heu vist. N'hi ha moltes, A veure si les trobeu totes. Esteu preparats i preparades? Sí? Començam el nostre passeig. Una passejada pel parc. Un conte escrit i il·lustrat per Anthony Brown, editat per Calandraca. Una passejada pel parc. Un matí, el senyor Ferrer i la Taca, la seva filla petita, van agafar el seu gos, l'Albert, per anar a fer un tomb. També aquell matí, la senyora Ferreries i el seu fill, en Carles, van treure la seva gossa Victòria a passejar. La Taca, el senyor Ferrer i l'Albert van anar al parc. La senyora Ferreries, en Carles i la Victòria van arribar-hi poc després. L'Albert estava impacient perquè el seu amo el deixés anar. La Victòria esperava tranquil·la que la senyora Ferreries li tragués la corretja. Tots dos gossos van quedar lliures. Es van perseguir l'un a l'altre per tot el parc. El senyor Ferrer va seure a l'extrem d'un banc i la Taca ho va fer al seu costat. La senyora Ferreries va seure amb en Carles a l'altre extrem del banc. La Taca i en Carles es van mirar. L'Albert i la Victòria feien curses pels camins, tot esquivant els arbres i saltant per sobre els parterres. Primer era l'Albert qui perseguia la Victòria. Després, la Victòria qui perseguia l'Albert. Llavors l'Albert perseguia de nou a la Victòria i ho feien tan ràpid que a vegades era molt difícil distingir-los. Mentre els gossos jugaven, la Taca i en Carles s'anaven apropant cada cop més. El senyor Ferrer i la senyora Ferreries miraven cadascú cap a una altra banda. La Taca va anar cap al gronxador i va gronxar-s'hi molt i molt alt, tan alt com va atrevir-se. En Carles, però, no se sentia prou segur. Mentrestant, un jardiner malhumorat va foragitar els gossos del parterre. Au, fora, gossos, fora! Els nens es van treure els abrics i la Taca es va penjar fent tot el mico a les paral·leles. L'Albert tenia tanta calor que per a refrescar-se es va capbussar dins la font. La Taca i en Carles van pujar dalt d'un arbre.
Van jugar junts a la glorieta. Tothom semblava feliç. Però, mentre el senyor Ferrer llegia el seu diari assegut en un extrem del banc, la senyora Ferreria es mirava cap a una altra banda. En Carles va cuir una flor i la va donar a la taca. «Cap aquí, Albert! Cap aquí, taca!», va dir a crits el senyor Ferrer. «Anem cap a casa!» «Vine cap aquí, Victòria! Tu també, Carles!», va dir la senyora Ferreries. «És l'hora de dinar!» La senyora Ferreries va portar en Carles i la Victòria cap a casa. El senyor Ferrer va portar la taca i l'Albert cap a casa. I la taca va conservar la flor. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. Una passejada pel parc, d'Anthony Brown, editorial Calandraca. I ara, has vist les coses que t'he comentat en un principi? L'arbre que tenia el peu humà, l'arbre que tenia forma de paraigos, l'homo que estava passejant el tomàquet... Has vist tot això? I quantes més coses estranyes i insòlites has trobat a les il·lustracions d'Anthony Brown? Si vols, ho pots compartir amb tots nosaltres deixant el teu comentari. A veure si entre tothom podem aconseguir saber quantes coses fantàstiques i extraordinàries hi ha dins aquest llibre. Fins una altra!